Els Bufacanyes, el programa que parla de còmics a Mataró Ràdio. Molt bon dia, Bufacanyes! Bon dia, Pedro Vicente del Roble! Tinc un déjà vu avui. Com estàs, Víctor Calderón? Molt bé! Avui és el segon capítol de la segona temporada de Bufacanyes, eh? I a Maromilla, a primer. A primer, perquè el primer va ser un especial del Batman Day. A la botiga DCC d'allà, de sí. Gràcia, eh? Ho vam passar molt bé. Quina botiga, eh? El Batman Day, que va ser aquest dissabte, també vam... Xulíssim. Vam gastar calarons. Sí, sí, tu t'has gastat 10 euros, no? Sí, ja en comentarem alguna de les coses llegit de les sortides, de les novetats, que ha estat molt bé. I avui farem aquest programa de novetats i recomanacions. I resum de l'estiu, també. Resum, alguna cosa que hem llegit a l'estiu. Jo no me'n recordo ja del que he llegit a l'estiu. Jo, perquè l'últim que m'he llegit està per aquí. Ara, el setembre i l'octubre venen carregadets d'activitats i presentacions de llibres i d'assignatures i tal. I nosaltres avui us volíem recomanar una que comença aquesta setmana i és la gira del doctor Alderete. On toca? On toca. Sí, no, és una gira de presentació del seu còmic Olot. Qui és el doctor Alderete? Pues el doctor Alderete és un senyor argentí que viu a Mèxic i es dedica a fer còmics i il·lustració con un tono muy pop, sí. I que es pot veure en aquest còmic d'Olot i el podreu veure en altres còmics també. Aquest còmic d'Olot, us recordem, que ja n'hem parlat en diverses ocasions i el vam seleccionar com una de les millors lectures de l'any passat. I és que ho és. I ho és. I això, nosaltres anirem dijous, dia 21 de setembre, a la llibreria Finestres. Al carrer Diputació 250. De Barcelona. Això serà a les 7 i hi haurà una presentació i podeu endur-vos el còmic signat. També comentar-vos que el dia 22, és a dir, el divendres... Estarà al focus de tot, no? Sí. Al meollo. Estarà a Olot, presentant el còmic d'Olot a Olot. Teniu tota la informació a la web d'Outsider Comics i a les xarxes socials. Outsider Comics és l'editorial que publica Olot. I també... Que ara ens porta una novetat, també, Outsider, que mola... Molt, però sí, molt a mazo, sí, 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 sí. Perquè és d'un autor que ja havia publicat amb Outsider, que és Ryan Heska, que havia publicat El club de les xiques males, si no me'n recordo malament, es deia així. I ara ha editat un altre que és Senyora Batracio. Que té una pintaixa. Aquest Senyora Batracio és un format fanzine amb poques paginetes. És baratillo, per 6 euros el podeu tenir, o sigui, que és obligatori comprar-se'l. I aquest mola molt perquè té un estil molt així underground, però amb colors molt cridaners, no? Molt, entre pastel, roses i pink cridaners. Els colors que es feien servir als anys 50 a Estats Units. Sí. Aquells cotxes, rotllo surf... Sí, té un rotllito molt 50, però també... Bueno, aquesta ciència-ficció retrofuturista dels 60-50 també, sí. Però amb violència i alguns animals deformes com la senyora Batracio, no? Així que aquest el llegirem segur i el recomanarem a properes ocasions, que està molt guai. Sí, després, jo que m'he llegit aquest estiu. Què t'has llegit? A veure. Jo m'he llegit L'Afro Samurai. L'Afro Samurai és un còmic de ja fa un temps que ara l'han reeditat a Panini amb una edició íntegra de tota la història feta per diversos capítols. Es llegeix en format europeu. L'edició està molt xula perquè és molt gran, molt maleable, o sigui... Sí, que està molt guai, perquè això s'havia publicat amb dos volums i ara només amb un, i molt, molt còmode de llegir, no? Exacte, és un còmic de Takashi Okazaki i que després jo el vaig conèixer perquè primer jo vaig veure la sèrie d'anime que estava, no sé si a Netflix o... Ara ja no, ara només la pots trobar al Crunchyroll. I la van donar per la tele, si no recordo malament. Pot ser, el còmic mola, que és en blanc i negre, amb tons vermells, sí. I el còmic, tothom diu que és millor l'anime. Sí. L'anime està produït per Samuel L. Jackson i qui posa la veu el personatge principal és el Samuel L. Jackson, però jo haig de dir que és millor el còmic. Sí? T'ha molat més el còmic? M'ha molat molt més. El que passa que no sé si en còmic, perquè ho vaig estar buscant i no ho trobava, però sí que sé que hi ha una postcuela, sí? O sigui, com una continuació de la història de l'Afro Samurai en anime, en una pel·lícula. Vale, i l'estic buscant a veure si me la puc comprar o alguna cosa per veure-la, perquè té bona pinta. L'Afro Samurai, com bé diu el títol, és un samurai afro, no?
Sí, sí, sí. I sí, de sí. què va? Es pot explicar una mica sí, sense spoilers? Va, bueno, ell busca una venjança per una cosa que li passa de petit. Sí. I doncs n'hi han com unes cintes en el món, en el sí. món rural, que és un món, lo xulo que és com un món retrofuturista, sí, sí, o sigui que estan en el Japó feudal però n'hi ha màquines rares i coses, no? Vale. Màquines rares de tecnologia molt avançada, com prismàticos digitales i coses així, però sí, bueno, és la gràcia. I doncs n'hi ha dos cintes de roba, que una és número 1 i l'altra és número 2. Vale. Qui té la del número 1 és pràcticament com un déu, ningú el pot vèncer, vale. I qui té el número 2 és l'únic que pot arribar, no vol dir que el pugui guanyar, pot arribar a vèncer el número 1. I doncs ell porta a la Força Muralla del número 2 i busca el número 1 per venjança. I aquí n'hi ha un reguero de sangre, però que a la Força Muralla, ja et dic jo... Sang i fetge, no? Però que si ha d'agafar d'escut a un nen, sí. l'agafa. Vale, vale. Que podríem dir que és com Clint Eastwood a la peli, d'aquella que fa de l'Oest. A qualsevol peli de Clint Eastwood. No, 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 a una en concret. La peli aquella de que surt amb el Morgan Freeman, encara no me'n recordo com es diu, però una que surt amb Morgan Freeman, que el maten, sí. I ell arriba i li diu a Gene Hackman, dice, yo he matado a mujeres, a niños y a hombres, pero lo que tú has hecho no tiene perdón. No? Ostres. Una cosa així, no? Bueno, personatge curiós aquest afro-samurai. Sí. I també, ara que estem parlant de samurais, ho teníem per aquí també apuntat una sortida, una novetat Boníssima. Editorial que té també molt bona pinta i que també és un afro-samurai, no? Podríem dir que sí. Hem de remarcar que Tengo Ediciones està fent unes edicions molt xules d'autors italians que estan sí. obsessionats amb el Japó medieval. Hem vist italians i europeus en general. I europeus no? també hem vist el còmic que va editar d'aquest Hèrcules com envellit, que també sí. està editat per Tengo Ediciones. Sí, com era? Arcaios? Arcaios, sí. Pues, doncs aquest es diu Kurosan i va de... Ho posa a la portada mateix, que sí, sí. el subtítol era... Kurosan, el samurai, el samurai negre. I és d'un samurai que té un esclau que és negre sí. i al final arriba un moment que aquest esclau agafa cert poder i certa notorietat i està basat en fets reals i és un còmic que jo he vist fullejat i està dibuixat d'una manera molt xula amb mm-hmm. uns colors molt guapos. Això... I són 25 euros, no és car per lo que porta. Si us agrada el còmic europeu i aquest dibuix més currat i tal, val la pena. Té molt bona pinta. I com dèiem, aquests de Tengu també han editat La Màscara de Fudo. Que sí, també... que són dos còmics de sí. no sé si és d'Emilio Zarcone o el dibuix. No ara no t'ho sabria dir. Que era el dibuixant, però bueno. Però que és xulíssim. Jo el vaig regalar al meu germà i, evidentment... Si us agrada la cultura japonesa... Sí, a més es llegeix en format europeu. No? Es llegeix en... Vale. Diguem, com es diu? Sí, en manga oriental. Sí, sí. A veure, us confirmo que... Sí, La Màscara de Fudo. Si és el mateix autor. Són dues... No, és un altre. Saverio Tenuta. Tenuta, que també té nom italià i cognom que sembla que sigui japonès. També recomanable La Màscara de Fudo. Tornem una mica a alguna cosa feta per aquí... perquè ara ha sortit el vinyatari número 3, uh-huh. que això és una recopilació d'històries que fa Editorial Finestres, uh-huh. presentades al Premi Ara de Còmic en Català. I són històries curtes, i si no em recordo malament, entre 8 i 14 pàgines, però si no és així m'ho corregiu. I són amb un munt d'autors i autores de per aquí, escrivint còmic en català. Hi ha coses molt xules i tenim a la Rosa Codina, que és autora underground també, uh-huh. que a nosaltres ens mola molt i tenim pendent també parlar amb ella, fer una xerradeta amb ella, i que ha publicat una història que, segons he vist, encara no hem llegit aquest vinyatari, però segons hem vist per les xarxes, és una història autobiogràfica. Així que ja... A més, és una... Coedició. Coedició de Norma Editorial i Finestres. O sigui, sí, que, sí, està, sí, sí. que està guai que Norma, que és un, podríem dir, potent, sí. Ajudi a Finestres a fer aquestes promocions d'autors d'aquí, de la casa. Sí, un altre d'aquí, de la casa, no, però aquest és de Madrid, però quasi. Uh-huh. És Amanece en Ciudad de Espojo, uh-huh. que això ho publica la Felguera Editores, i això és algo que molta gent
ho estava esperant, però no ho sabia. Però per què? Què vol dir que ho estava esperant i no ho sabia? Explica'm això. Perquè l'autor és molt conegut perquè és el Mario Riviere, que és dibuixant, i és un autor que ha treballat molt per la il·lustració, i sobretot ha treballat amb l'editorial... amb aquesta editorial fent il·lustracions pels llibres i per algun... Bueno, aquesta editorial publica com artefactes literaris, podríem dir, llibres que surten una mica de l'habitual. Artefactes literaris, m'ha agradat això, eh? Sí, m'ha arribat al corazón. Pues aquest tio dibuixa molt guai, el Mario Riviere, i ve de, el rotllo de musical, perquè ell és músic i si no recordo malament, pues, havia tocat amb grups de Madrid de punk i tal, uh-huh. I ell havia dibuixat també les portades i tal, no? Llavors sempre ha estat en aquesta ja quan, subcultura, no? Quan he vist la portada del còmic, sí. He dit, quan no, ho he pensat, dic, podria ser perfectament la portada d'un disc de vinil, d'un grup psicodèlic dels 70. Sí. És que... sí, no, té un rotllo molt guapo i és molt underground, té aquest toc de subcultura i tal, però que si us agrada Daniel Klaus o Charles Burns o autors així més undergrounds, us molarà molt. És en blanc i negre per dintre, sí. I molt underground. I té un rotllo molt pulp, molt també, sí. Recorda molt als còmics dels anys 50, però pervertits una miqueta, no? Uh-huh. I això, la història és una visita a la ciutat d'Espojo, i els sers que viuen a aquesta ciutat, no? Uh-huh. Jo tinc moltes ganes de llegir-lo i el tinc encarregat, així que ja en parlarem amb més detall en properes setmanes també, perquè uh-huh. Ganes de llegir. Que et vas quedar amb les ganes de més quan vas llegir... Com es deia? Quin? El No sé. Ah, No sé. Et vas quedar amb ganes de més? Clar, bueno... Pues ja te'l pots comprar, que ja ha sortit la segona. O l'Avatar, es diu. Sí, precisament tenim una foto que vam fer l'altre dia a llibreria. Sí, sí, perquè el vam veure allà i vam dir, home... Que ja el tenim. Sí, sí. I és la segona part de No sé. Vam tenir en Ricard F., que és l'autor, dibuixant uh-huh. I escriptor d'aquesta ciència ficció fresca. Ciència fricció, no? Ciència fricció, molt fresca, perquè realment sí, està guai. I és per captar a jovent per al còmic, sí, eh? Sí, té un toc... L'altre dia vam fer servir aquesta etiqueta que és Young Adult, sí, que sí, podria sí, ser sí. Una etiqueta també que sona però una mica... Una etiqueta, jo podria dir que aquesta etiqueta la podria tenir qualsevol lector de còmic, que som sí. Young Adults, tots sí, els lectors no? De còmics. Que jo crec que sí. No hem crescut som gaire, uns Peter no? Panes, unos sucios Peter Panes, eh? Bueno, mira, pues, això és nom de grup de música. Si teniu canalla o si sou Young Adults com nosaltres... Sí. Us recomanem molt que llegiu No CA. I que poseu potser per a gent jove temes més serios, perquè sí. El tema, hi ha molta crítica. El trasfons de No CA és un tema molt serio i que està passant ara, com sempre diem, que la ciència-ficció és el més real de, sí. Del que vivim, el que passa que d'una manera expressada d'una manera en diferent. En perspectiva sí, de futur, es pot sí. Criticar el que està passant ara, no? Exacte. Però sí, aquesta segona part, les dues protagonistes... continuarà, no vull fer spoilers, així que continuarà la seva història i ara que estem parlant de No sé ja també m'he llegit he començat per fi Akira aquest estiu. Home! M'he llegit el... Carlos Moreno, sí. Vente a hablar de Akira. Tenim, i en Ricard F., que també sabem que és molt, sí, molt fan, és veritat. Així que ja farem un programa també especial i convidarem a veure qui vulgui venir. Els podrem convidar els dos, no? Sí, a veure, qui vulgui venir a parlar d'Akira està convidat. Si no heu llegit Akira, potser, segurament, heu vist l'anime i us recomano molt el còmic. Sí, perquè l'anime és una mica liós, perquè no bueno, s'acaba d'entendre gaire. Segons he entès, o sigui, segons he llegit, l'anime es va estrenar abans de que s'acabés la publicació del manga, per tant... Van fer una mica com a Juego de Tronos, no? Sí, van fer, mira, ho acabem així. Però clar, només he llegit... el primer volum i la meitat del segon d'Akira, encara no l'he llegit sencer, són 6 volums, uh-huh. Però ja us puc dir que el manga està tot més ben desenvolupat i mola molt, i el dibuix de l'Otomo és canela en rama, o sigui que ja tardàvem en llegir Akira, així que... Era de Katsuhiro Otomo? Sí, sí, ja anirem parlant d'Akira i a veure si podem fer un programa especial... Sí, sí, sí. Parlant de... I parlant així, sense ficció, també manga. Tenim manga de terror. Sí.
igual que la Kira, és un manga, de terror, de una obra basada en Lovecraft, El morador de las tinieblas, adaptación, una adaptació d'un llibre o d'un conte per Gou Tanabe, que saps que els japonesos amb el terror estan com... Estan bojos, sí. Bueno, els hi flipa. Ja havíem recomanat algun d'aquests, sí, a Gou Tanabe, perquè ha adaptat ja diversos, sí, Lovecraft. Sí, està fent diversos de Lovecraft i aquest es veu que està molt bé. He vist... Aquest és més curtet que els altres, sí, també. He fullejat i, sí, el dibuix té molta qualitat, molta qualitat. I també molta línia. O sigui, és, sí, un dibuix, sí, sí, és, sí, molt, sí, detallat, sí, sí. I si potser, si voleu endinsar-vos en el món de Lovecraft i us mola el manga, aquest potser és un dels millors títols perquè és més curtet i per tant més econòmic. I mola perquè no és car, costa 16 €, o sigui, 15,95, i el podeu disfrutar, que ve per part de Planeta Còmics, i sempre està bé recomanar alguna cosa de manga molt guapa. I de Lovecraft, sempre està bé recomanar, sí, Lovecraft, sí, sí, així que guai. Sí, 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 estic molt positiu avui. Parlant de Lovecraft... un altre clàssic. Ah, no, que tenim abans... Ah, vols el clàssic? O... Jo passava ja a Conan, directament. Vinga, anem perquè, a Conan. Perquè mola molt passar de Lovecraft al... Sí. Com es deia? Al Howard. Robert E. Howard, que també era, és un escriptor clàssic que va, sí, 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 inventar-se aquest personatge a Conan, que després ho va patar i ara... I s'ha reeditat com... Ara s'estan... Si voleu llegir, que tot en un ordre, s'estan reeditant els llibres, sí, amb un cofre, no sé quina editorial ho està fent, sí, que surten per 60 €. Anagrama, potser, no potser, ho sé. Bueno, bueno. I té una pinta de que està molt xulo, però si us agrada el món del còmic, que és com es va fer en part famós per nosaltres, per la generació del 80 cap endavant, gràcies a la pel·lícula i tot. I a Marvel, sí. Doncs estan les cròniques de Conan, que és el que va editar Dark Horse, sí, bendito seas. Ja van fer el primer volum de les cròniques de Conan. Bueno, que... això ja s'havia publicat fa bastants anys. Sí, és una reedició. I ara es reedita, es va publicar per Planeta i ara s'està reeditant per Panini. Es reedita en format muscular. Tot xaco, sí, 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 sí. Format gimnàsia. Format mancuerna. Sí, hem de buscar un nom, eh? Mancuerna. Vale. Sí, fumar mancuerna. És això, són històries que s'havien publicat per Dark Horse i que ara es reediten totes juntes amb uns volums ben mancuernos. No sé quants volums seran, de moment el 28 de setembre s'editarà el segon. Jo tinc el primer, el vaig disfrutar moltíssim. Sí, sí, sí. És un jeta, eh? Jo crec que si no coneixeu el Conan i us voleu endinsar, penso que aquestes són les millors històries, perquè a part d'aquesta etapa amb Dark Horse hi ha una etapa amb Marvel, però aquesta és una etapa dels 80 i ha envellit pitjor potser, tot i que a mi m'agrada més, però ha envellit pitjor, i si voleu endinsar-vos amb Conan, aquestes cròniques de Conan, que és el material de Dark Horse, mola molt, no? Saps per què es diuen les cròniques de Conan? No, perquè van uns rics amb, sí, amb un senyor que és el príncep, sí, i amb l'assessor del príncipe, sí, i van caminant i es troben unes ruïnes i a les ruïnes hi ha una estàtua de Conan tombada i comencen a llegir que és Conan i troben uns manuscrits. Ostres. I l'altre, el que és el del rei, el que li fa les coses, sí, i diu, és un fanfarrón, és un xulo, que veritablement ho és. Sí, sí, sí. És un... No direm aquesta paraula, però un forastero, però con el d'esto de l'altre. Un canallit. Sí, sí, un canallita con las mujeres, sí, un lladre, tal, però explica com veu ell el món i també és interessant. Està guai, són, sí, mola, sí, sí, perquè també són aquests relats curts, sí, que es poden llegir també com de manera autoconclusiva, no és d'aquests que, sí, que has, sí, de començar, sí, i acabar i acabar-te tot. Mola perquè té una línia, però... Sí. Cada capítol va d'una cosa i ja està. Quan, sí, i quan va d'una ciutat a una altra, doncs en va una altra i no passa res. Penseu que molt d'aquest material s'havia publicat també. I també, per un preu de 57 € també... Una altra mancuerna. Una altra mancuerna omnibusa, que és Rei Conan, de l'etapa original. Conan Rei, sí. Sí, sí, i que ve en color. Jo em pensava que seria en blanc i negre i ve en color. No sé si ho hauran colorejat ara... O ja estava colorejat d'abans. Jo, això va sortir en blanc i negre, si no m'equivoco, perquè jo ho havia llegit en blanc i negre, uh-huh, i ara surt aquest tot xaco que recopila històries a color. Aquí tenim a Buscema dibuixant i es nota molt, i tenim els clàssics també, uh-huh, Ernie Chan i tal, que, bueno, si us mola el rotllo més clàssic,
Això és indispensable perquè Roy Thomas als guions, segurament el millor que ha fet, i bueno, és material molt guai. Ja ho hem comentat i ara ja us ho anem avançant, que farem un especial de Conan sí, en, d'aquí unes setmanetes. Ens ho volem preparar bé, no volem fer... Farem un especial de... explicant-vos millor tot això. Però sí que us volem avançar que també ara Norma Editorial aquest mes treu Conan el Bárbaro, la història oficial de la pel·lícula, que és un llibraco sí. així de gran. Que jo sé la història de la pel·lícula perquè sí. tenia... que és el Stone, el, com es diu el director? El director. El Stone, és que no em surt el nom ara. El... O és el guionista? Oliver Stone. Oliver Stone. És el director o el guionista? És el guionista. Va, em sembla, guionista. Va fer un guió per tres pel·lícules, o sigui, va fer una trilogia que quan va agafar Dino De Laurentiis el d'això va dir no, no una, vam fer una pel·lícula. I jo crec que és el gran error, perquè va tenir tant d'èxit que després van fer el bodrio de Conan el Destructor, que és sí. un nyor de gegant, però que està bé per al cine de culto. Eh? Sí. I si hagués fet la trilogia d'aquest guió, haguéssim vist moltes més coses i haguéssim potser vist més màgia, yeah. Més bitxos, més aventures de Conan i hagués molat més. Us recordem que aquest és el Conan del Schwarzenegger. Del Swatche. També dic que el Conan del Jason Momoa és un nyordo gegant. La pel·lícula és molt dolenta. Hòstia, hi ha un Conan del Momoa? Sí, però això ha arribat a sortir? Sí, jo la vaig anar a veure al cinema. Vale. Con otra novia que tuve, imagina't si ha de tiempo. Vale. Sí, és molt dolenta, eh? A veure, efectes visuals està molt bé, el Jason Momoa té presència, sí. però no té la cara canallita que tenia el Swatche. Vale. Recordem que el nen, quan surt nen Conan, sí. és... com es diu l'actor? Avui estic de nom a l'actor espanyol. Jorge Sanz. Jorge Sanz aquí a la puntadora. El Pinganillo ens diuen que Jorge Sanz. I una pel·li que sí que hem vist i ens ha molat molt i no hem recomanat és... No, jo... Les Tartarugues Ninja. Les Tartarugues. Com diria ma mare, les Tortugues Ninja. Herois de mitja closca. Els més forts. Dic que a mi n'hi ha un detall que no m'agrada, que ja sí, l'he explicat. Sí, però no és spoiler, no diré. Direm. Bueno, diré que és de dos personatges que tindran sí. que sortir, potser se'ls tindran que haver guardat a la segona, que hi haurà segona part. Són dos personatges mítics, en Bebop i en Roca Massissa. Se'ls podrien haver guardat. Que se'ls podrien haver guardat, però tot i així... Jo, que sóc menys crític, a mi m'agrada molt. Bueno, a tots dos ens ha molat. Aquí, l'animació... L'animació brutal. És... Nicolodeon, total. D'aquella animació que com a mig fer... Sí, molt, una mica punky, no? Sí, una mica perquè també, a vegades molt desproporcionada d'una seqüència a una altra. Recorda també una mica els còmics clàssics de les Tortugues, també, no? Sí. Per aquest rotllo més underground. Sí, i tal. El canvi de l'April O'Neil, que fan una noia negra i grassoneta, que m'agrada el canvi. Molt bé. Menys amb lo de Vivo i Roma Sisa. Però bueno, és una opinió personal. Però tot l'altre, i el que més m'agrada és que són teenagers. Són també. Adolescents totals. Sí. Amb el gag de Nardo, de Leonardo. Ah, sí, Leonardo. Brutalíssim. Bueno, hi ha diversos gags i mola perquè sí, està plantejada per teenagers i parlen aquest... Si la veieu en anglès, el mestre Splinter, la rata, és en Jackie Chan. Ostres, la veu. En Bebop és el Seth Rogen. I el Roca Massissa és el John Cena. I després l'April O'Neil és la noia coprotagonista de la sèrie The Bear, l'oso. Una sèrie que és una passada, però que no estem en un programa de sèrie, sinó en parlaríem mitja hora d'aquesta sèrie, perquè és una passada. Sí. Bueno, després d'aquestes recomanacions cinematogràfiques, sempre hi ha algun capítol que... Sí, que recomanem alguna pel·lícula, sí. Un altre que ha sortit, que és un altre personatge a l'alçada de Conan, quasi... Sí, vols dir? És Warlock. Al cine no, però als còmics Warlock era una eminència. Sí, perquè al cine semblava una mica lerdo. Sí, al cine és el nou Drax. Sí. Otro lerdo para la colección. Però aquest Warlock de Jim Starlin, això va ser un material que quan va sortir ho va patar molt, juntament amb l'etapa del Galactus, del Thanos. La mare del Thanos, sí. Això mateix. I si us mola aquest rotllo més clàssic i de la Marvel més espacial, no? Sí, de la més cosmològica, podem dir. Sí. Pues, Jim Starlin va ser un d'aquests arquitectes de la Marvel
Syfy, i aquest Warlock és un personatge molt guai que ara surt amb aquesta nova edició Marvel Gallery Edition, que és com una edició especial molt, molt gran també. Has d'estar molt fort per poder aguantar-la. I també Jim Starlin, recordem que va ser el creador de Dredd, que és un altre... No, Dredd Starr, que és un altre personatge també mític dels 80 de, del rotllo ciència-ficció. I també és el creador de, del gran Thanos. Sí. Però és que a part també és el creador del dolent, megadolent de la Liga de la Justícia, del Dark... De qui és? Del Darkseid, em sembla. Ah, vale. Diria que sí, eh? Si no vaig equivocat. Bueno, ara no t'ho sé dir. Sé que va fer també la muerte del Capitán Marvel. Que evidentment, també és el creador també de Darkseid, un personatge Darkseid. Que entre Darkseid i Thanos podrien ser cursins germans. Vale, vale. Primer va ser creat el Darkseid, eh? Per això. Això. I la muerte del Capitán Marvel, si no l'heu llegit, és un d'aquests clàssics també autoconclusius que està molt bé perquè... És un còmic de superherois que tracta una enfermetat i tal d'una manera poc superheroica, que això està guai també. I per anar acabant, no? Un altre còmic italià, però aquesta vegada editat per ECC, sí. Que es diu Croma. De què va? No tinc ni idea. Però és un d'un guionista italià. La portada ens ha molat molt. Lorenzo Di Felici, la portada mola molt. El dibuix és molt expressiu, sí. En blanc i negre, però quan apareix el color... Per això supero que es diu Croma. És un personatge sí. Que viu tancada en una torre. A l'interior de Ciutat Pàl·lida. I amb aquest rotllo fantasia i tal, pues, hi ha un monstre i hi ha bueno, misteris per resoldre, no? I bueno, que portarà tot a un llarg camí que segurament portarà el colorido, per això es diu Croma. A veure què... Té bona pinta, té bona pinta. Sí, aquesta és per fullejar. I un còmic, un manga per acabar, em sembla, si no vaig equivocat... No, no és manga. Les manga. Muchas Muertes de Layla Starr. I de què va? Imagina't que la humanitat està a punt de descobrir la immortalitat i com a conseqüència d'això, sí. L'avatar de la mort, o sigui, sí. La muerte en la Tierra... La mort... Es torna sí. Mortal. Ostres, tu. Què passa aquí? El dibuix és espectacular. El dibuix i el guió és del Ram Quinto, no? Ram 5. Però que no és Ram 5 en veritat, perquè és el seu cognom, que és molt llarg. Te'n recordes que ens ho va dir? Sí, Ram B, no? Sí, Ram B baixa. I que, perquè el seu cognom és molt llarg, perquè el noi és indi o de parell. Sí, no me'n recordo. Bueno. I el dibuix és brutalíssim, amb molta dinàmica, amb uns traços i uns colors que estan... Com es diu el dibuixant? Philip Andrade. Que em sembla que és brasiler, aquest. Molt bé, aquest sí que té bona pinta. Aquest el dibuix, també. Sí. I aquest és per Planeta, em sembla. Sí. Sí. Planeta pues, Còmic, sí. Amb aquestes recomanacions... Anem plegant. Sí. Aquesta temporada comença forta i ja anirem portant alguna altra... Sí. Perquè Planeta ha fet moltes vacances i ara està traient molta mandanga. Eh? Sí. Hem de dir que jo m'he fet tots els spin-off possibles que hi ha de Black Hammer. Ostres, sí, vale. Sí. Això ho ha dit Estiverri, no? Sí. Recomanes algun concret així sí. Per sobre dels altres? Per acabar, eh? Amb aquest, el de sí. David Rubin. Ostres. Bueno, no, perdó. El David sí. Rubin em va recomanar aquest i li vaig fer cas quan em va firmar el de Fuego i és el Revientacranios. Molt xulo. El guió de Jeff Lemire i dibuixos de Tonsi Jonsic. I també recomano el del Cosmomago, que és una fumada molt guapa. El Cosmomago és aquest sí que és del David Rubin o no? No. El mirarem. No, tinc el de Cosmomago és de... Tyler Crook. Que ja ha fet diverses coses i després el de Walter... que és el Barbalian, que és el personatge que més m'agrada podríem dir de... Que gran és a Walter. Sí, i li dona una personalitat a Barbalian. És que està fet per dibuixar Barbalian. Si us molen els superherois rarunos, Black Hammer sempre mola, així que... Sí, i metacòmics, a més. Warhammer. Black Hammer és el metacòmic perquè fa còmic de còmic, i és brutal. Doncs amb aquests Warhammers pleguem, sí. Ens veiem la setmana que ve, ens veiem a les presentacions d'Olot, del còmic d'Olot, a Barcelona. I a disfrutar de la vida. A gaudir. Sí, una cosa, quan tenim partida de HeroQuest? Bona pregunta. Adéu, bufacanyes. Vinga, fins ara. Sí.